Hola, què tal? Bona tarda, com estàs, Beethoven? Estàs bé? Escolta, tu has anat mai amb un concert de rock? Sí? I vas anar a veure aquest fantàstic concert que va fer el Michael Jackson l'any passat? Ja m'ho havien dit que em van preguntar, escolta, aquell negrat que estava al costat del Beethoven, qui era? Ah, no. Escolta, home, no sé si vosaltres heu anat a veure algun concert de rock. Hi heu anat, vosaltres? Sí? Molt bé. I suposo també que la gent que està a casa també ha anat a veure algun concert de rock alguna vegada? Sí, heu anat també, oi? Molt bé. Ara, vosaltres sabeu com es fa per muntar un concert de rock? En teniu una idea de com es fa per muntar un concert de rock? És a dir, potser us penseu que és una cosa molt senzilla, que és... És a dir, com es fa per portar les estrelles del rock, portar 40.000 camions plens de material i organitzar les entrades i tota la història, els llums i tal? En fi, és relativament complicat, perquè, esclar, no es tracta només de trucar al Michael a casa seva i dir-li Michael, xato, enrotlla't, vine a tocar abans que et tornis més blanc, no? És molt més complicat que tot això, perquè hi ha molts artistes que demanen coses increïbles, demanen des d'una limusín de color maduixa fins que al camerino hi hagin uns mobles estil Lluís XVI, fins que, no sé, un camió ple de cerveses fredes, i tot això deixant a banda la morterada que s'emporten, esclar. I doncs precisament d'això en volem parlar avui aquí, és a dir, de com es munta un concert de rock and roll. Som-hi? Sí. Estalvieu-vos els aplaudiments pel primer convidat que tenim avui aquí, perquè precisament va començar a muntar concerts de rock l'any 73 i en aquests moments és un dels promotors més prestigiosos de tot el món, per no dir el més prestigiós de tot el món. És precisament... Bé, ha portat molta gent aquí, jo us podria dir uns quants noms, us podria dir, per exemple, l'Sting, el Pink Floyd, el Supertramp, el Michael Jackson... Tota aquesta gent els ha portat aquest personatge que tenim avui aquí, que es diu Gai Mercader! Què tal? Hola, com estàs? Bé, tu? Aquest és un dels nostres convidats, però hi ha un altre convidat que em sembla que no s'ha perdut cap concert del Gai Mercader, sempre té l'objectiu a punt i és un personatge que es dedica a fer fotos musicals. A veure, jo us podria dir que s'anomena Big Flowers. Què tal? Com estàs? Vine aquí. El Flowers, amb el seu llibre fantàstic, que tindrem temps de parlar-ne. Aquest és tot de fotos de concerts. De concerts. Gai, quants concerts has arribat a muntar ja en la teva vida? Des de l'any 73. Quants concerts et sembla? Ui. Moltíssims. No sé, 600, 700, 800... Moltíssims. No ho sé, molts. I és veritat aquestes coses que estava dient jo ara, que et demanen coses espectaculars, però un cantant de rock et pugui demanar que els mobles del camerino tinguin doncs siguin de l'estil Lluís XV, per exemple, o coses d'aquestes. T'has trobat amb alguna extravagància? Bueno, al començament, fa molts anys, sí, passava que volien un vi especial, Elton John volia camerinos art déco, tot això. Ara, avui en dia, diguem que les extravagàncies és més aviat, no sé, quan muntes un Pink Floyd, per exemple, tens que estar muntant 3 dies abans o 4, al mateix temps muntes Madrid, serveixes, per exemple, 1.500 o 1.600 menjars a la gent que està treballant a la producció. 1.500 menjars? Sí, només per la gent que està treballant, perquè muntem de dia, de nit, sense parar, no? Vull dir que més que res ara extravagants diguem que és de producció. En el cas del Pink Floyd vam tenir que agafar unes grues, aixecar-les sobre les parets de l'estadi i fer entrar a l'equip perquè no passava per les portes. Això per mi és d'extravagància. Abans sí, abans hi havia més coses peculiars. Sí, però ara ja no tant. I el Flowers ha anat a molts dels concerts del Gai? Moltíssims. Té moltíssimes fotos de tots els concerts. Hi ha algun grup que no hagi retratat encara, Flowers? O que et fes una especial il·lusió retratar-lo? Home, jo, el Brian Jones.
El Brian Jones. No l'has pogut retratar encara? Mai. L'he vist en persona, però no l'he pogut mai fotografiar. I com és això, que es nega? No, que no tenia les oportunitats que tinc ara. Doncs digue-m'ho, perquè si no li diré un dia d'aquests que No, es deixi fotografiar. ja no, perquè ja està mort el pobre. Sí, doncs no li podré dir. Molt bé, deixem-ho estar. Escolteu-me, què anava a dir? De totes maneres, et continuarem parlant del llibre del Flowers i continuarem parlant de concerts, però això serà després de Motor a Fons, perquè sabeu que avui és dijous i tampoc ve Motor a Fons, sinó que ve un fantàstic documental de la BBC. Ens veiem d'aquí 25 minuts. Gràcies. Molt content. Hem vist aquest episodi d'una sèrie fantàstica de la BBC, com cada dijous, i avui, asseguts aquí al tresillo del Mickey Moto Club, hi tenim el crack dels promotors de concerts de tot l'estat, el Gai Mercader, i també tenim el Flowers, que ha retratat cantants de cara, de perfil i per tots els cantons. Gran fotògraf, el Flowers. Escolta, Gai, diuen que la primera vegada que s'organitza un concert, és com totes les coses, la primera recorda amb aquella especial intensitat. Sembla que va ser l'any 73, no?, que vas organitzar el teu primer concert. Sí, va ser bastant complicat perquè ningú s'ho creia que es podia fer un concert de rock a Espanya i vaig comptar un conjunt que es deia Black Sabbath, que eren de heavy metal. I llavors es van posar malalts i no van venir amb les entrades a l'event i tot. Això és la primera vegada que La primera organitzaves. de totes. Llavors, que la gent va dir aquest tio és un fantasma, no vindrà mai ningú a Espanya, som a Àfrica, no sé què. I vaig tornar a insistir, llavors es vam començar de veritat. I Però vull dir que la primera va ser el efectivament primer un va ser aquest desastre. del Black Sabbath i el primer que realment vas quedar ja satisfet una mica... Va ser l'Incredible String Band. Però entremig va haver el Lurid, que també tenia que venir, i es va assustar perquè Espanya no sé què i Espanya no sé quantos, i tampoc va venir. Vull dir que la veritat és que tenia més moral que l'Alcoyano en aquella època. Això va ser el Palau de la Música, el de la Incredible String A Band? l'String Band, a Palau de la Música. I el Lurid jo pretenia que toqués a Palau de la Música i clar, van dir que no, perquè jo era la càtedra d'altra cosa i que no, que no. Tu has dit alguna vegada, Gai, que a l'època del Paquito era més bonic muntar concerts de rock? És a dir, què passa, que ara no és tan arriscat o com... Home, a l'època del Paquito, com dius tu, era més subversiu i estava molt mal vist el que fèiem, no venien els ministres als concerts, no els interessava les grans marques de begudes sponsoриtzar concerts, estaven francament mal vistos, vull dir, jo ho veia més subversiu, vull dir, ara té un costat una mica, vull dir, està bé, però molesta saber que tota aquesta gent que s'apuntara als concerts d'aquella època, quan els hi demanaves, com quan els Stones tenien que tocar a Barcelona el 82 i es va suspendre, ningú es va mullar. Avui en dia, amb tal que es faci un concert, vull dir, es mou qui sigui. Es mou moltíssim. Aleshores, jo ho veia més subversiu, i de fet sí. El Gai Mercader va viure fins als 19 anys a París i després va tornar a Catalunya. Com és que t'hi vas ficar amb aquest negoci? És a dir, tinc entès que el negoci familiar era la qüestió de les assegurances, em sembla, però el Gai va triar una altra història, que és precisament la de... Bueno, el que passa és que vaig venir a viure a Barcelona i jo era un fanàtic de la música, tenia i tinc una col·lecció de discos bastant important, i era realment un fanàtic. I al veure que aquí ningú m'ensenyava concerts, que ningú els feia, vaig pensar que el millor era fer-los jo mateix. I així vaig començar. Però tu ja havies vist... Va ser purament per satisfer el que jo volia fer. Només perquè t'agradava. Tu ja havies vist altres concerts a Europa? Sí, jo a França havia vist tot, vull dir, els Stones, els Beatles, havia vist tots. I a Anglaterra també. Vull dir, per això jo no entenia que no es fessin a Espanya, encara que aquell règim no ho entenia. I pensava que passés el que passés, es tenien que fer. S'havien de fer. I el Flowers com va començar amb la història de la fotografia? És a dir, quan et vas adonar que el que t'anava a tu era el rotllo de fotografia, més concretament de fotografiar cantants? Cantants, bueno, jo, el que diu l'Amic Mercader, al revés que ell, però amb un altre sistema paral·lel. Jo ja hi anava als concerts com a espectador, no? I jo vaig dir, coi, la meva afició era pasmar a l'imatge d'aquestes persones. Abans anava d'espectador i no anava a fer fotos. Vaig dir, ara sóc jo qui tinc que dominar el sistema dels artistes. O sigui, vaig començar potser el 68-69. 68-69. París. Escolta'm, Gai, explica'ns una mica com es fa això de muntar un concert. És a dir, per exemple, aquest del Michael Jackson, que tinc entès que tu vas organitzar precisament el de Madrid. Madrid i Marbella. I Marbella. El de Barcelona no el vas organitzar tu perquè hi va haver-hi... Hi havia molts caramelos pel mig i això no és el meu. Llaminadures. I... Què anava a dir? Tu vas organitzar de totes maneres el contacte el vas fer tu, vaja? Sí. I el vas portar aquí. Aleshores, com es fa això? Truques tu directament al Michael, truques al seu representant, com ho mous, això? Bueno, ara ha canviat molt, perquè ara nosaltres ja fa 17 anys que fem això i generalment quan hi ha una gira important ja ens avisen, vull dir, ja ho saps si t'avisen. O sigui, et venen a buscar tu ja directament ara? Quasi, quasi.
no sempre, però més o menys, vull dir, són molt pocs que faci 17 anys que fem això a Europa, vull dir, devem ser potser 7 o 8. Llavors, generalment tenim o primera opció o... I prestigi, que és molt important. Bueno, això sí, el currículum, no?, que diuen. Aleshores, et venen a buscar, en aquest cas et van venir a buscar, és a dir, el Michael volia fer una gira per la península i et va venir a buscar tu, i aleshores tu com m'organitzes tot plegat? Tu tens un equip de producció o com...? Home, jo depenc molt de l'equip, vull dir, quan vaig començar ho feia tot jo. Ara la veritat és que depenc completament del meu equip, és a dir, jo quasi no sé com es munta un concert, és que et dic, hi ha concerts meus que no em deixen entrar. Jo he arribat a un concert i no m'han deixat entrar. Que no t'han deixat entrar? No, em sembla bé, perquè no anava identificat i com que no em veuen mai per allí, doncs no em van deixar passar. Això em passa més d'una vegada. Però vull dir que actualment ja no ho sé. Jo faig, diguem, la planificació, decideixo quin artista, com, a on, tot això. Ara, quant a la producció, ja no, perquè és complicadíssim i tinc un equip molt bo per això. I escolta, quin és l'artista que t'ha costat més de portar? Aquell que tu et feia més il·lusió, però el que t'ha costat més, vaja. Home, costava bastants. El que m'ha costat, bueno, que no em costava, però em van posar moltes pegues i moltes traves i m'ho van fer pràcticament impossible, va ser el 82 als Stones. Els Stones. Perquè a Barcelona ens ho van suspendre amb tot vengut i amb els contractes firmats i tot, i a Madrid ho anaven a suspendre. I aleshores, perdona, aquí a Barcelona aleshores què passa? Que has de tornar a repartir? Aquí vam tornar el dia següent tots els diners, evidentment, perquè no és culpa del públic. I llavors, quan a Madrid ens van dir que també ho suspenien, només hi havia una alternativa, que era en una època on ningú havia ficat mai 60.000 persones en un estadi, pretendre ficar-ne 120.000. I vaig decidir que era l'única solució. Ens es van fer allò de banco. 120.000. I ens va anar molt bé. Però, vamos, fins al dia abans de l'últim estàvem a menys 47.000 entrades. Menys 47.000 entrades? Si es van vendre 47.000 en 24 hores. Pues és a dir, que el dia abans estàvem absolutament acabats i el dia després ja començàvem a flotar. En 12 hores va canviar. Però esclar, eren els Stones. Escolta, hi ha algun grup que t'has quedat amb ganes de portar? O... Amb ganes de portar? Home, sempre n'hi ha algun que altre, però més que res els que ja no hi són, els que s'han mort. Aquests m'hagués agradat molt. M'hagués agradat molt Dual Hendrix, moltíssim els Doors, bàsicament aquests dos. Tinc un o dos més pendents, però em sembla que els solucionaré ràpid, per això més val no parlar-ne. Hi ha cantants que tenen fama d'excèntrics. Abans ens comentaves bé que una de les coses que t'havien demanat que era una mica fort era això de passar tot el material per sobre amb una grua. Però quines altres coses curioses o excentricitats han demanat, per exemple, el Jackson o, no sé, el Bowie o gent d'aquesta? El Bowie no gran cosa. El Jackson teníem que posar una pista de ball a l'hotel, hi havia un problema de seguretat bastant fort, és a dir, necessitàvem policies, a Marbella teníem policies, helicòpteros, que sé el que teníem. El Jackson, més que res, el problema era que no el veiessin. Per què això? Tenia alguna... No vol que el vegin. De fet, quan surt en escena... Tu l'has vist, per això? Sí, sí. Fa tancar totes les portes perquè la gent, inclús que treballi, no el vegi. I el rodegen 6 guardaespatldes que, clar, no el veus. I per què creus que és això? Home, crec que té una certa por a la gent. Crec que té una certa por a l'excés de fama que té. Té por a l'excés de fama? Jo crec que sí. El Flowers també suposo que deu haver conegut molts cantants excèntrics. N'has conegut molts? Home, excèntrics sí. He vist a Mallorca el Hendrix, l'època de l'Eric Burdon, poca d'aquesta. I una de les grans persones va ser el Hendrix. El Hendrix. Escolta una cosa, alguna vegada s'ha empipat algú perquè li estaves fent fotos i no volia? És a dir, alguna vegada no has tornat a casa amb la màquina en el seu lloc, diguéssim? No, jo crec que realment l'única cosa molt bona que vaig tenir va ser una experiència molt forta, va ser els Stray Cats a Badalona. Jo recordo que el manager que no volia que ningú fes fotos. Aquest senyor no sé si se'l recordarà. I em va fer gràcia que llavors estava al Tardà de premsa del senyor Mercader. Gran Tardà. Bueno, el Gran Tardà. I llavors ens diu, s'ha de passar persones i persones a veure qui no es poden fer fotos. I no sé com va ser que el manager dels Stray Cats em va dir coi, tu pots fer totes les fotos que vulguis als camerinos. No les vaig fer perquè llavors les altres persones podien dir conya, què ets, això, i per això vaig dir que no les feia. O sigui, vaig tenir l'oportunitat de fer una fotosessions als camerinos dels Stray Cats. No les vaig fer perquè els altres no diguessin que fos un oportunista. Sí, sí. Escolta'm una cosa, Gai, a part de la qüestió aquesta comercial i de tot això, m'han dit també que ets amic normalment dels artistes que portes, és a dir, que a part de la relació comercial que hi pugui haver de firmar el contracte del que volen i del que no volen, vull dir que
a vegades venen a prendre té a casa teva, que és un dia, vull dir, que els coneixes, que hi ha un lligam, diguéssim, que al marge d'aquest tema comercial. És veritat, això? Qui coneixes, tu, d'aquesta gent? Home, hi ha que sí, hi ha que no els aguanto, vegis a l'Elton, i... L'Elton John no l'aguantes? Home, és que l'Ibadies és un tio molt raro. Però, home, hi ha que sí, hi ha que m'estimo molt el Keith Richards dels Stones, qui vaig estar per ser fa 3 o 4 dies. M'agrada molt l'Iggy Pop, sóc bastant amic del Brian Ferry, em duc molt bé amb el Peter Gabriel, amb el Phil Collins, amb el Clapton em duc molt bé. Home, després de 17 anys, la veritat és que hi ha que ja es veus moltes vegades. El Keith Richards, em sembla que tu li vas presentar el Keith Richards al Tardà, no? Una ocasió? Sí, en el 82, sí, perquè el Tardà és un gran fan del Keith i llavors em va semblar oportú. Escolta, i hi ha gent que ens pugui estar escoltant en aquests moments i pugui dir, escolta, això és molt bonic, jo em veig amb cor també d'organitzar coses d'aquestes, però aquí hi ha un tema potser que no l'hem tocat i és el tema pasta. Vull dir, tu deus arriscar una pasta importantíssima en cada concert. Per exemple, amb el concert aquest dels Stones a Barcelona, que al final es va suspendre, encara que estava tot venut i tornessis, suposo que hi ha una despesa aquí importantíssima que aquesta ja no la veus més. No, amb els Stones a Barcelona... És a dir, arrisques molts calés tu per cada concert. Home, suspendre els Stones a Barcelona ens devia costar aquella època, el 82, 20 o 25 milions o alguna cosa així. I en quant a arriscar, home, arrisques sí perquè els grans artistes et demanen que els garantitzis que l'estadi estarà ple el 90%. Això ho has de garantir? Sí. I no sabem garantir per escrit, sinó garantir-ho pagant-ho. És a dir, que si en un estadi de 60.000 persones en fiques 45.000, estàs perdent diners. Perquè, clar, el raonament jo per altra part l'entenc, perquè per un artista no és bo estar en un estadi que estigui mig ple. Llavors, si tu, promotor, estàs tan confiat que l'artista omplirà l'estadi, la millor forma de demostrar que tu creus és pagar-li el 90% de l'aforo. Això passa en els casos molt grans. Llavors, evidentment, és un risc molt fort, perquè ningú sap si ompliràs el 90% o el 80%. I el preu que van les entrades són molts diners. Suposo que hi ha un concert també que et vas enganxar una mica els dits, que és aquest del Lou Reed, que no va voler sortir a l'escenari perquè... Bé, va sortir a l'escenari, però li van començar a dir coses i ell va marxar, no? Com va acabar aquesta història? Oh, aquest va acabar, sí, també. Aquest van perdre bastants diners. Home, hi ha hagut molts. Quan van prohibir el Bob Marley a Madrid, també va ser un drama. I la primera vegada van venir els Stones a Barcelona el 76, van perdre diners, sembla increïble, però venir els Stones 76 no va funcionar com tenia que funcionar. La veritat és que, home, quan perds amb un, pots perdre amb un el que guanyes amb 3 o amb 4. El Gai Mercader, després de promoure un concert, el dia del concert què fa? Se'n va a l'entrada, no el deixen entrar, o se'n va directe al backstage? És a dir, sempre estàs al backstage o com? M'amago, sí, en general m'amago. T'amagues el dia del concert? Sí, però si només surto quan m'amago, si no sé per què, doncs que em fa... Això és una mania meva. Diguem, i em fa molta molèstia anar al concert. Abans d'arribar em poso molt nerviós. I una vegada ahir l'únic que faig és sortir quan hi ha aquella cançó o aquelles cançons que saps que el públic reaccionarà. Perquè això encara posa pell de gallina. És a dir, a mi em posa pell de gallina veure 8 o 50 o 60 les persones que siguin, totes vibrant al mateix temps amb el músic. I això no m'ho perdo quasi mai. En canvi, el que no s'amaga, suposo, és el Flowers, i el dia del concert està allà. I amb les fotos què fas? Les vens a les revistes, les penges a l'habitació de casa teva? No, bueno. Què fas? O fas llibres, vaja, això també. No, bueno, jo realment crec, no és com vull donar publicitat, però jo crec que sóc una de les persones que a tot Espanya tenen fotos meves. O sigui, a cada concert la gent me'n demanen fotos, no sé per què. Oi, escolta, tindràs les fotos d'aquest artista? Tindràs aquella foto? I dic sí o no. No, les tens totes. Bueno, totes no, però les que tinc que tenir. Déu-n'hi-do. El Flowers ens ha portat un llibre, em sembla que és el primer llibre que has editat o... El primer. El primer llibre que has editat. Si me'l pots... Sí, home. Aquest és el primer llibre que ha editat el Flowers. Hi ha un seguit de... Bé, hi ha molts concerts, aquí hi ha moltes fotos. Quin és, no sé, quin seria per tu l'artista que et va costar més agafar en foto? Jo crec 2 artistes. La primera època del Peter Gabriel i l'Iggy Pop, a Badalona. Per mi els 2 grans. Aquests van ser els 2? Fotogènics, sí. Del 75, el Peter Gabriel, i els 80, l'Iggy Pop. Que són aquests que estàveu veient en aquests moments per pantalla. Molt bé, però hi ha una foto, jo estic segur que hi ha una foto Flowers que tu no la tens, i que em sembla que seria interessant que la tinguessis, a veure si és tan amable. Si pots aixecar. Senyor Mercader, sí, em sembla que aquesta foto encara no l'has feta. Vine. Oh, bueno. A veure. Intentarem fer-la. No que sigui una estrella del rock, però vaja. Sí. Tot obert. A veure...
Sí, home, sí. El carret el portes, no? Lluís. Espera, farem un altre, Fem un espera. altre. Doncs sí, que falli. Ok, doncs gràcies, Flowers. Gràcies, Gai. Gràcies, Miqui. I vosaltres, no sé, ens veiem demà, que serà divendres, amb el Superagent i amb tota la història. Demà a les 7 de la tarda. Adéu-siau. Quan descobrirà el Flowers que els vells roquers no moren mai? I el Gai, quan muntarà un concert de la Pantoja? I el Mikimoto, quan posarà ordre en aquest guirigall? No us perdeu l'esfereïdor capítol número 34 del Mikimoto Club. Hola, què tal? Bona tarda. Avui us voldria parlar aquí al Motoclub d'una activitat superpopular a Catalunya i que es remunta a temps immemorials. Jo la veritat és que no sé ben bé com definir-la, si és un espectacle, un esport o... No ho sé. Tu com et dius, tu? No. Tu què diries que és? Un espectacle, un esport o...? Las dos cosas. Les dues coses. No sé.